tothom, benvinguts en el BAP català. Avui és dia festiu a Prada, la capital del Conflent celebra enguany la Sant Pere i el cor de la programació actuació de la colla castellera Els Pallagos del Conflent. Els castellers del Riberal, els angelets del Vallespí, la colla dels Pallagos del Conflent, formada el 2012, és la tercera de Catalunya Nord. A l'origen d'aquesta colla, entre altres, perquè és una història de moltes persones, els dos copresidents del Casal del Conflent, Jordi Taurinyà i Miquel Morera. Miquel, com ha nascut aquesta colla dels Pallagos? L'idea va ser de trobar una cosa que pugui fer venir la gent i els pugui fer compartir coses. I vaig veure la pel·lícula Enxaneta de TV3 i això em va donar moltes idees i vaig veure moltes similituds amb el rugby, tradició d'aquí, moltes agermanament, coses d'equip, molt fort. Sí, hi ha valors humans, socials i humans. I valors socials i humans, això, i d'integració, igualment. I tot això em va portar a veure aquesta gent que practicava el rugby, que arribava al final de la seva carrera de rugby, gent que coneixia, els dic, veniu a intentar de fer castells. I al final vam començar i hem arribat a fer venir gent. La gent fa pinya sense donar-ne. Sense donar-ne, exactament, és això. Jordi Taurinyà, és més tradició del sud, això, no? Sí, però tenim una cosa aquí, que en 1937 tenim fotos de castells que s'han fet a Comes per joves de Déus. Doncs això ho tenim la foto, doncs es feia castells abans, és un petit castell de 4, però era interessant de veure que era una tradició també aquí de fer castells. És un tema de predilecció que treballa força un fotògraf que n'ha fet el seu tema major a l'obratge, que es diu David Olieta, li havíem dedicat un reportatge. Vaig néixer a Tarragona i gràcies al meu avi vaig començar a fer fotografia i de seguida vaig veure que el tema dels castells és un món que fotogràficament és fascinant, no? Perquè les emocions de la gent, els esperits, els valors que transmet, ja no només a nivell de valors dels castells en si, a nivell cultural, sinó a nivell fotogràfic i d'imatge, tant de fotografia com de vídeo, és espectacular. I a poc em vaig començar a enganxar i ja fa bastants anys que faig fotografia i fotografia de castells. Tothom pot forat a una colla castellera i això és molt bonic també. Que qualsevol persona, gran, petita, de Tarragona, fora de Tarragona, de qualsevol ciutat, catalana, no catalana, té forat a una colla castellera i això és molt maco. És molt especial. Quan estàs aquí amb la gent apretada i veus que baixes i et contagies de l'emoció d'ells. És molt bonic, és molt bonic. Tinc dels més petitets, dosos a punt d'entrar en la seva posició. Arriba un dels dosos, arriba l'altre dels dosos. No feu massa sotregades al castell, no li doneu massa cops. A punt d'entrar els dosos, s'agafen de braç, es col·locaran dempeus. Primer un, ara es col·loca l'altre, ja tenim els dosos col·locats. El castell es tanca per dalt, només queden els més petits, es tanca massa, es tanca massa. Entra la portadora, Bueno, aquest és un pilar de 8, és un castell molt important i ens hem posat aquí a prop per intentar agafar les reaccions de tant si el fan com si no el fan, a veure les emocions dels castellers quan descarreguen el castell. És un castell on hi puja molta gent hi ha 2 pisos, hi ha el folre i les manilles, a banda de la pinya. Escolteu-lo!
és important baixar a poc a poc i apretar la pinya. Tancar un castell és important apretar perquè no s'obri. Doncs jo estava fent el vídeo del concurs de castells i vaig poder accedir a la Tarraco Arena Plaça, que és un concurs de castells, ja té com una passarel·la circular a dalt, i vaig poder accedir-hi per gravar el vídeo. I quan estava gravant el vídeo estaven començant a formar-se les pinyes de totes les colles. Crec que la primera que vaig gravar va ser la colla Vella de Valls, que era aquesta, i vaig veure que en el moment en què van cantar pinya, totes les mans van començar a moure's alhora d'aquesta manera, i vaig donar-me compte que allò era espectacular, era preciós i que allò ho havia de gravar no només en vídeo, sinó que havia de fer fotos. Durant molts anys, la fotografia castellera era una fotografia de cromos. Era la fotografia del castell sencer i era una postal que tenia valor perquè mostrava el castell en la seva dimensió, però tenia valor més com a document històric per plasmar que aquell castell s'havia fet, que no pas per transmetre tot el que pot donar als castells. Hi ha hagut altra gent, però jo crec que el David és el màxim exponent. Ens ha ensenyat a través de les seves imatges a viure i a gaudir de les emocions dels castells. A veure que és una unió de 200, 300, 400 persones treballant conjuntament i que allí hi passa alguna cosa més que no pas un grup de persones enfilant-se l'un damunt de l'altre. De forma internacional això és molt bo, perquè els premis que ha guanyat i tot, fa que els castells, a part de ser patrimoni de la humanitat, siguin molt més importants, vull dir, es dona a conèixer més. Com més repercussió internacional tingui, millor. Allez, ben enganxat i ben fieta. Venim de les espais del Ximú. Anem per la motxilla d'entrada. Motxilla d'entrada. Tothom fort. Un gelai per la Laura. Et Ali. Un père i l'altre père. Dis avall. Sí, tu manes la colla castellera de l'E Riberal, que fa part dels pioners aquí a Catalunya Nord. Estàs content de veure que puja la Ioli amb aquesta tercera colla dels Pallagos? Sí, ben entès, perquè el que faltava aquí a Catalunya Nord és de tenir colles castelleres per desenvolupar, diré, una mena de competició. Fins i tot, si som germans, si ens ajudem, per fer pujar els castells més alt, cal una mica de competició. I avui els Pallagos ens ensenyen que són aquí, són capaços i que no es piquen per anar més amunt. Doncs per nosaltres és tot positiu. Tu manes la colla castellera dels Pallagos i ets arquitecte. Això és el bon paper. És interessant. La setmana fem cases i a la nit, el dimarts i el divendres i els caps de setmana fem castells. Però és una arquitectura molt estructurada. És una cosa d'estructura, evidentment. Aquí tothom té una plaça i hi ha una plaça per tothom, cadascú és responsable. És el principi dels castells. L'avi, la mainada, jovens i tothom treballa i tothom té una plaça en el castell. La pinya estructura la gent que puja i és molt important. Sense la pinya sem res. I tothom és responsable
responsable de l'altre. I tothom és responsable de l'altre. Cada colla té un color de camisa. Els pallagos és el color grana, per què? Hem fet una votació amb la mainada i la mainada ha triché, no sé com se diu en català, volen grana i així sem grana. D'acord. En tot cas, a mi em va perfecte per anunciar el reportatge que segueix, que està dedicat a la joia en granat. Estem aquí al Conflent, a Prada. Doncs hem entrevistat en senyor Calvet, que és artesà just aquí al carrer, just aquí al costat, i fa part d'aquests que impulsen per fer un IGP del granat. Com cada dia d'ençà de 35 anys, Jean-Michel repeteix els mateixos gestos. Amb precisió i minúcia, herència dels seus avantpassats, a Can Calvet, hom és joier de pare en fill des del 1804. I aquí treballar el granat és abans de tot qüestió de sentiments i emocions. Fabricar joies és el resultat de gestos que es repeteixen de generació en generació. Treballar el granat és contribuir al nostre patrimoni català. És un saber-fer que és molt particular. La manera que tinc de muntar el granat és una tècnica que només se fa aquí, en Catalunya Nord. Una tècnica autèntica a la Catalunya del Nord que remunta al segle XVII, més el 1870, naixement de la Tercera República, que la joia en granat esdevé especialitat de Perpinyà. Apassionat del tema, l'historiador perpinyanenc Laurent Foncarny intenta preservar la memòria d'aquest símbol identitari, creant el 2010 l'Institut del Granat. És la pedra dels catalans, sobretot dels rossellonesos, perquè al final del segle XIX els joiers van entrar també dins la moda del regionalisme i doncs van intervenir per crear aquesta imatge del granat com a pedra i com a joies per totes les catalanes. El granat esdevé l'orgull de Catalunya Nord. Segon Imperi, Art Nouveau, el granat segueix la moda del moment, però sense modificar mai el mètode de fabricació. La tècnica de fabricació tradicional doncs, és aquesta. Primer se tend d'encastrar la pedra amb aquesta cinta. Després se posa dins d'una capseta, un chaton, com se'n diu. Després se posa el paio, és aquest full de plata vernissat que fa un efecte mirall i que dona la llum al granat. Això és la base d'una fabricació tradicional. És a dir, que jo, quan treballo el granat, treballo pedra per pedra. És a dir, que cada peça és única. Com Jean-Michel Calvet, avui són al departament uns 12 joiers sobre 80 botigues a reivindicar aquesta fabricació tradicional. Un estil i un saber fer únics que la confraria del granat i el sindicat dels joiers vol ara preservar. Per això el sindicat ha muntat un dossier d'IG, indicació geogràfica. On a pris le premier point qui est ici, a été repris, on l'a simplifié. Una apel·lació fins ara reservada als productes alimentaris. Et sur la méthodologie là, qui était importante, là, ça a été fait aussi. Voilà. Voilà, super. La llei de consum, dita també llei Hamon, vol ara estendre la protecció a les produccions artesanals. Teixit basc, porcellana de Limoges, punta de Calais, 17 demandes d'identificació ja estan a punt. Hi ha 4 anys que treballem amb aquesta idea. Donc, ara la llei s'embassalla, som nosaltres, uns 13, 12, 13 joiers a treballar com cal el granat i la tradició, i volem tendre l'IG, igualment com se fa amb els gabinets de tiers i altres coses. Donc, som davant, som els primers a tendre, esperem tendre un IG pel nostre granat de Perpinyà.
Amb la denominació joia en granat de Perpinyà, l'objectiu és de valoritzar un saber fer, però també de donar al consumidor garanties d'origen i de qualitat. Quan un artesà català que treballa de la manera tradicional passa 10 hores de feina per fer una sola joia, un joier que treballa d'una manera moderna, amb els motllos, ell va fer 50 o 100 joies dins una hora. Aprovada pel Senat i l'Assemblea aquest mes de març, la llei s'hauria d'aplicar d'aquí a final del 2014, perquè la joia en granat pugui reivindicar més que mai la seva catalanitat. Sempre a Prada, sempre amb els pallagos del Conflent. Elsa, quanta gent hi ha als pallagos? Quants sou? Molts, més de 100, em sembla. No sé pas exactament, però més de 100. Molt bé. En tot cas, hi ha quasi bé la meitat de la colla que porta el nom de Taurinyà, o que és gendre, o cunyat, o que... Si teniu un grip, com ho feu? És molt complicat. Però és veritat que és perquè és el meu pare a l'inici que ens ha fet venir als pallagos i finalment tota la família va ser encantats per aquestes coses dels castells i doncs bé, tota la família ha atrapat el virus dels castells. Fins i tot la teva filla, l'Anna, quants anys tens? 13 anys. I per què has volgut participar? Perquè m'agrada els castells i som com una gran família, ens coneixem tots i som tots amics. A més dels Taurinyà. Sí, i n'hi ha d'altres. Vol dir que hi ha més gent. Sí. Una gran família, els castellers, i això és extraordinari. Hem fet ara una família més ampla. Taurinyà és la base? No és la base, fem part. Hi ha d'altres, fem part. Molt bé, amb d'altres famílies. Ara us proposo de fer un salt de cuixa per anar cap a Sant Miquel de Cuixà, que és un dels tresors del nostre patrimoni local. Situat al peu del Canigó, Sant Miquel de Cuixà és un dels emblemes de Catalunya Nord. Lloc de vida dels monjos benedictins, els inicis de l'abadia remunten a l'any 879. En aquell moment, la vida monàstica comença al voltant d'una petita església i culmina al segle X amb una església més gran d'estil preromànic. Un dels elements característics del lloc és el claustre. Construït al segle XII sota l'abat Gregori, les columnes i capitells de marbre rosa destaquen per la seva finesa artística. Bestiari imaginari o representacions vegetals, aquests elements posen de relleu la precisió de l'artista en les realitzacions. Tot i això, només una part del claustre es pot observar avui dia. Després de la Revolució Francesa, l'abadia és abandonada i moltes peces són venudes. Al moment de la Revolució no es pensa en els monuments, es pensa a salvar els manuscrits de les abadies, de les biblioteques, les obres d'art. Evidentment, som al moment de finals del segle XVIII, amb el gust de l'època que no s'interessa gaire a les coses medievals. No us podeu imaginar com, abans de la Revolució, el paisatge estava marcat per la presència dels establiments religiosos. I que aquests establiments religiosos són posats fora de joc en un temps molt curt i a tot el territori. Abandonada amb el temps, l'abadia cau en runes i el campanar costat nord s'esfondra al 1839. Quelques anys més tard, nombrosos columnes i capitells són venuts per la població local a un escultor nord-americà, George Gray Barnard, que transporta aquestes peces de l'altre costat de l'Atlàntic.
benvinguts a Nova York. És aquí, en aquesta ciutat tan coneguda, que retrobem la pista de les columnes i capitells de Sant Miquel de Cuixà. Més precisament, al Clòster, museu dedicat a l'art medieval. Aquí es pot observar una reconstitució del claustre de Sant Miquel de Cuixà amb bona part de les columnes i capitells originals. L'adquisició d'aquestes peces, efectuada per George Barnard cap al 1907, va permetre aquesta reconstitució. El Barnard tenia aquest propòsit de fundar un establiment cultural a Nova York. Encara que no és un especulador, no és un robador de res. Ell ha vingut aquí, tenia uns recursos i ha comprat aquestes peces. Jo crec que pels americans l'iniciativa del George Barnard i la creació dels museus dels clòsters és una bona cosa. Evidentment, d'un punt de vista rossellonès o fins i tot francès o europeu, bé, podem lamentar l'exportació, la privació que varem tenir d'aquestes obres. Cal saber que finalment als Estats Units la coneixença de la cultura medieval europea finalment és basada en la seva col·lecció, que és un primer passos que van fer els americans cap a la nostra cultura, als seus orígens, finalment. Si aquestes peces queden encara lluny d'Europa, un intercanvi ha estat posat en plaça entre el Museu dels Clòsters i l'Abadia de Sant Miquel de Cuixà per fer tornar a casa nostra alguns elements de forma temporal o permanent. A poc es va recuperant unes coses. Hi ha un bon tros, una bona part d'aquests fragments que provenen de Nova York, que són aquest regal que ens va fer l'Amèrica fa 40 anys. I potser que ara intentarem fer una presentació de conjunt, perquè ara en sabem més. Hi ha estudiants que han estudiat la possibilitat de reconstruir la tribuna amb l'ajut de les tècniques modernes de digitalització. Altre projecte lligat a la recuperació arquitectural de l'Abadia és la reproducció virtual a l'idèntic dels capitells de Nova York. Un treball encarregat pel Consell General dels Pirineus Orientals amb la possibilitat de projectar aquestes peces a Sant Miquel de Cuixà. Se pot veure allà sobre, no sé, taules digitals o també se projeccionar sobre una paret o altra cosa per fer que aquest claustre se vegi d'una manera normal i com era abans. Una volta de canó que gira a la volta d'un pilar. A Sant Miquel de Cuixà, un projecte de restauració va començar doncs al 2010. Entre els diferents propòsits, reconstituir l'antiga tribuna del segle XII amb les pedres d'origen o també millorar el circuit de visites. Una manera de recuperar i conservar a través del patrimoni una part de la nostra història. Així s'acaba la nostra emissió especial estiu dedicada als pallagos del Conflent de Prada. Gràcies a tots els pallagos i a tots vosaltres per la vostra fidelitat. Desitgem als pallagos del Conflent de pujar tan amunt fins a tocar les estrelles i si voleu venir a fer pinya tenen una adreça mail, una pàgina web. Petonets, diu! Thank you.